Zorrita. Yo veo que no podemos empezar este acto. Este acto no se puede empezar, porque aquí falta alguien muy importante, ¿no? Aquí falta la fallera mayor. Bueno, això ho passarem. Home, jo a aquestes hores estic més a gust a Ixina. Espera't, això. Jo vaig començar fa, jo què sé, fa anys, vull dir que jo em dediqué al teatre des de fa uns quants anys. Estic parlant de quasi 20 anys, una cosa així, o per ahir. Alfonso? Doncs no el conec personalment. I mira que ho intentem que vinguen a les actuacions, que vinga Alfonso i que vinga la Rita, però no hi ha manera, no hi ha manera. L'Alfonso crec que ni va veure l'actuació, la del folló que es va muntar en Xàtiva, crec que ni la va veure. Tot li van contar i tal, i ella es va ofendre i tot això. A mi no m'ha passat res greu. A mi el que m'han passat són, diguem, censures, m'han vetat espectacles, hi ha alcaldes que han impedit que jo actue en la seva població, com Bocairent o com Alfonso Rus, en algunes poblacions del voltant també de Xàtiva. Vull dir que a mi m'han censurat actuacions, però a nivell, diguem, així perillós no m'ha passat res. A mi el que... Per exemple, va haver un cas de Leo Bassi en Madrid, que li van posar una bomba. Li van posar una bomba en els camerinos i tal, no va passar res, però clar, això és molt perillós, això estem parlant de paraules majors. A mi no m'ha passat mai res d'aquest tipus, vull dir, el que passa és que jo ja ho veieu, no? Jo jugo també molt en casa, vull dir que jo faig moltes actuacions en pobles i, bueno, pot haver gent del PP que es mosqueja, o gent així més puritana, o jo què sé. Ho vist molt, entonces això pot ser que l'actuació siga, diguem, explosiva i que la gent en seguida connecte, però també com jo estic ahí tot el rato dient-li bobades al públic, potser n'hi ha algú del públic que ratlla i creu que també... Doncs jo també vull... L'altre dia, per exemple, en una actuació que vam fer en Mallorca, hi havia un tio del públic que el vas treure a fer una coseta de voluntari i el tio volia lluir-se i, clar, te xafen el número, no? Però tu dius, home, és inevitable. Vull dir, com tu també jugues un poc en aquesta línia del públic, no? Entonces, te pots arriscar a que tens que un... A veure, home, jo crec que jo faig humor perquè crec que és molt important. És que, a veure, no... Els valencians per ahí, quan anem per ahí, sempre tenen la fama de ai, que campechanos i que és sentit de l'humor i que tal, però és mentira, vull dir, després en la política no tenen sentit de l'humor. Si tingueren sentit de l'humor, no existirien aquests episodis de censura. Vull dir, si tingueren sentit de l'humor, un polític podria acceptar que en Canal 9, per exemple, hi hagués un programa de paròdies, però això és impensable. En Canal 9 no pot existir un programa de paròdies o de crítica política. Aleshores no, diguem, podem dir-ho clarament, vull dir que la censura existeix actualment, perquè es practica aquest tipus de censura, la censura informativa, la censura política, les institucions valencianes practiquen la censura diàriament. Aleshores, el sentit de l'humor, jo l'aplico en aquest sentit. El tipus de teatre que a mi m'agrada és un tipus de teatre crític, en mala hòstia, en canya, que la gent es riga, al mateix temps que estiguen un poc veient una paròdia dels polítics i de tota la gent. I encara me queda curt, vull dir, encara me queda curt per lo que es podria fer. I com... Home, hi ha molta gent que últimament s'hi han escrit coses de mi, en premsa i tal, utilitzen la paraula bufó, vull dir que això sempre és que t'afalaga, no?, el que te diguen... Però perquè a mi m'agrada molt aquest tipus de teatre també, el tipus de teatre de lo que feien els joglars, els bufons, que feien els bufons feien això un poc, no?, de burlar-se del mateix rei, no?, estaven allà al costat d'ell, però es burlaven del rei o l'imitaven i tot això. Entonces a mi és un tipus de teatre que m'agrada molt, un tipus joglaresc, el tipus de teatre que feia, doncs això, els joglars, per exemple, la companyia dels joglars, o el que fa, jo sé, Rubianes, o tota aquesta gent, no?, el que fa... el Leo Bassi, són bufons, són joglars, són actors, vull dir, jo el que faig és teatre. Passa que unes voltes utilitzo un tema, unes altres utilitzo uns altres, unes voltes utilitzo vestuari, altres no, jo què sé, a voltes posa la peluca, a voltes no me la posa, és un teatre molt senzill, molt directe al públic i intentant que la gent es riga molt de lo que n'hi ha, no? Gràcies a vosaltres, això què és? Això fa por. Penso el qui és? Sou una pandilla de psicòpates. Puta mare, que algun dia es descobrirà que teniu algú tancat en un zulo
Chungo, que sois unos chungos.